La Pilar va viure amb intensitat als anys 70. El seu afany per conèixer i participar de les transformacions del país d'aquell moment s'han convertit ara en documents històrics. Si es contextualitzen amb el moment de la història, doncs treus molta informació. Jo em considero una filla del silenci i llavors doncs, penso que això de poder treure coses de la memòria està molt bé. El carrer va ser el protagonista d'aquells anys de llibertat incipient, com a contrapunt del pes d'una dictadura marcada per la por i la repressió. El districte va ser l'escenari de moltes demandes. El que volem fer és un mapa social de l'Eixample durant aquesta època de la transició, fixant-nos en alguns elements, per exemple l'ocupació dels carrers, la conflictivitat social, l'activisme veïnal, l'activisme polític, però també en temes de vida quotidiana. Els donants han cedit força imatges de casaments i altres celebracions familiars que es veuran reflectides en l'exposició que es prepara per al maig, en la qual temes com la contracultura o el cinema eròtic també tindran un espai.